Bé, això que teniu davant és Sant Sebastián de la Gomera. Després d'una setmana i 5 jornades de caminar, perquè hi ha hagut 2 dies de descans, tornem al punt inicial de la travessa. Res, en total han estat uns 111 quilòmetres, més de 6.000 metres positius de desnivell i els altres corresponents de negatiu. I res, tot fent alguna variant que no era del GR del 132, sinó que m'he passat al 131, a la quarta etapa. Estic bastant content, m'he trobat perfecte. I res, és una illa impressionant, un petit paradís remotament proper, com diria jo. I res, espero que us hagi agradat molt les fotografies, les anècdotes del viatge i us convido a que conegueu aquest petit racó de món. Res més, ara queda aproximadament 1 quilòmetre fins a baix i res, demà toca dia de descans i a l'altre cap a Barcelona i es va acabar l'aventura. Igualment us torno a dir, espero que us hagi agradat molt tot. Apa, vagi bé, ciao!